Ja fa 4 anys de la tornada del Ball de Gitanes al municipi i avui dia la colla de gitanes compta amb un grup composat per 37 parelles, majoritàriament experimentades en la ballada. Bueno, la ballada és una mica l'estructura de cada any, no? És a dir, primer hi ha l'entrada dels músics, que com cada any ens tenen preparat alguna sorpresa, que no sabem quina serà, que tocaran algun tema d'actualitat probablement, no ho sabem, això és una cosa molt divertida, no? Llavors vindran els diaplots, que faran una mica la preparació de la plaça, la deixaran ja preparada per ballar. Després vindrà la ballada dels grans, que acabarem doncs, convidant a tothom qui vulgui a ballar a la plaça amb nosaltres per fer un fi de festa, que llavors acabarem amb una mica de vermut per tothom. La ballada de Gitana seguirà el mateix funcionament que en els anys anteriors, tot i que aquest any compta amb diverses novetats tant en balls com en integrants del grup. Les gitanetes ho hem posat en marxa una mica arrel d'una petició que ha sortit, gairebé diria, dels mateixos balladors. La majoria d'ells, o gairebé tots, són fills o filles de balladores o balladors de la colla. Que moltes vegades assisteixen als assajos i que ens veuen a ballar i que tenen ganes de ballar. I llavors vam decidir que sortissin a plaça. I de la colla, diguéssim, la colla dels grans, aquest any incorporem els balls que conformen la ballada de gitanes, la polca de Cardedeu. La polca de Cardedeu, que és un ball que no havíem ballat, que és un ball nou, amb coreografia nova, amb música nova, i que esperem. La ballada s'iniciarà aquest dissabte a les 12 a la plaça Sant Joan.